La Falla Albuixarres Camifondo d'Alzira està immersa en la seva setmana solidària. Des de fa 5 anys ve celebrant-se esta iniciativa. Des del passat dilluns i fins este divendres, dia 20, al Casal de la Falla es recull roba i aliments. Sí, ho fem per Càritas, ja en aquest any crec que és el que fa 5 anys que ho fem ja. I ho fem 2 vegades a l'any, quan se canvia l'armari per l'estiu i quan se canvia per l'hivern. Sobre aquestes fetges i després sobre octubre. Però, clar està, les portes estan obertes per rebre altres articles, com per exemple joguets, que sempre són ben rebuts pels xiquets i xiquetes. Hi ha molta gent que ens du joguets que estan encara en bon ús, però estan retirats ja i també duen joguets i menjar que no sigui pereceder i roba, mantes, de tota classe. I després ho duguem al centre que té Càritas, ahir el que era la Iglesia de la Sagrada Família. Segons ens expliquen des de la Falla, la ciutadania respon molt bé a esta setmana solidària. Quasi tots els anys fem 2 viatges en un camionet d'un amic que tenim, que és obrer, i fem un parell de viatges en el camionet. Vostè també pot col·laborar en esta bona causa fent la seva aportació, per xicoteta que siga. I cada un donant el que puguem, de categoria. D'esta manera, Falla Albuixarres Camifondo d'Alzira continua amb la tasca d'ajudar aquells que més ho necessiten, una tasca que pren més valor en estos moments de crisi econòmica. Recorden, fins el proper 20 de maig, al Casal de la Falla, al carrer del Cid número 21. L'esperen.